Des d'avui i durant una setmana arribarà al Maresme una forta onada de calor. Es preveu que sigui una de les més fortes de les últimes dècades. Les temperatures màximes poden arribar als 35 graus i la baixa presència de vent pot agreujar encara més la situació. Segons Protecció Civil, la temperatura del sol pot créixer exponencialment. Es preveu que en punts del Pirineu i l'Alt Maresme s'arribi als 50-60 graus en metall al terra. Tordera es troba en risc 3 d'incendi, però podria arribar al risc molt alt en propers dies. Es recomana protegir-se bé durant aquests dies, beure aigua, tapar-se el cap, cobrir-se amb crema solar i també preferiblement no sortir a les hores de més sol per evitar agafar insolacions.